Hola, em dic Aina i avui m'he preguntat, són els microplàstics tan dolents com semblen? I és que no paro de veure notícies sobre el tema. Totes coincideixen en una cosa, els microplàstics són el dimoni. Però per què? D'on surten i quins efectes tenen en els humans? Anem a pams. Els microplàstics són peces de menys de 5 mil·límetres de llarg que es desprenen del plàstic a mesura que aquest es degrada. Aquestes partícules són el resultat de plàstics més grans que s'han trencat i no s'han eliminat correctament. El terme microplàstic es va utilitzar per primer cop el 2004 quan la comunitat científica va descobrir que aquests fragments s'estaven disseminant a través del vent i l'aigua. El plàstic és un material que, a diferència de la matèria orgànica, un cop creat mai es descompon. I les peces grans es van trencant en partícules més petites que sovint van a parar al nostre hàbitat o dieta. Quins productes poden contenir microplàstics? Els cosmètics, la roba, les bosses i ampolles de plàstic, els pneumàtics dels vehicles, la carn, el marisc i molts més. No fa massa es va trobar que hi ha microplàstics fins i tot a les bosses de te. Els microplàstics es classifiquen en primaris, que ja es fabriquen intencionadament en mides petites per posar-los a productes de consum com cosmètics o productes biomèdics, i secundaris, que són els que venen de la descomposició de plàstics més grans, com embolcalls d'aliments, els pneumàtics dels vehicles o teixits sintètics. La descomposició en aquestes partícules més petites té lloc quan els plàstics grans se sotmeten a condicions atmosfèriques diverses, com el vent, el sol o les onades del mar. Fa uns anys que aquest és un tema candent i ja el 2022 l'Organització Mundial de la Salut va publicar un informe on analitzava la presència de microplàstics a l'aigua potable i els possibles efectes sobre la salut humana. Està clar que la preocupació pública entorn als efectes dels microplàstics va en augment. De moment s'han fet estudis en animals i en cèl·lules humanes. Els estudis en animals han mostrat alteracions en els sistemes digestiu, hepàtic, renal, cardíac, reproductor i les tiroides. A més, també mostraven estrès oxidatiu, metabolisme alterat i inflamació crònica. En cèl·lules humanes s'ha vist que aquestes generalment desenvolupen inflamació i espècies reactives d'oxigen. Què vol dir inflamació i espècies reactives d'oxigen? La inflamació és una resposta fisiològica normal que cura el teixit malmès. Però en una inflamació crònica, el procés inflamatori pot començar encara que no hi hagi cap lesió i no s'acaba quan s'hauria d'acabar. Amb el temps, la inflamació crònica pot danyar les cèl·lules, els teixits i els òrgans sans. Per la seva banda, les espècies reactives d'oxigen són unes molècules inestables que poden danyar el material genètic. Si t'interessa i vols que parli més d'aquests conceptes, deixa-m'ho a comentaris. Retornant als microplàstics, la qüestió és que, ara com ara, no se sap del cert el seu impacte sobre la salut humana. Se sospita que l'exposició a aquestes partícules perjudica el sistema reproductiu, digestiu i respiratori, i sembla que hi pot haver un vincle amb el càncer de colon i de pulmó. Però pel que sigui, no podem fer un estudi on a un grup d'humans els donem microplàstics i a un altre no. I els estudis ja existents tenen limitacions importants, com una mostra massa reduïda per extrapolar-ne els resultats. S'han trobat microplàstics a múltiples òrgans i teixits humans, com el cor, els testicles, el cervell, l'estómac, els ganglis limfàtics o la placenta, com també a l'orina, la llet materna i el meconi. I és que, amigues, evitar els microplàstics és impossible. Per això, les mesures actuals busquen reduir l'exposició a aquestes partícules. Algunes de les mesures que s'han proposat estan relacionades amb la reducció de residus i la millora del seu reciclatge, així com amb el desenvolupament de solucions circulars i sostenibles. Però bé, mentre es van implantant aquests canvis,
Què podem fer nosaltres? Evitar els plàstics d'un sol ús. Llançar els tàpers de plàstic que tens des de fa 10 anys. Fer-nos infusions directament amb les fulles i no amb les bossetes. Vaja, reduir tant com puguem el contacte amb possibles microplàstics, sense perdre de vista que en l'alimentació, la roba o en altres materials les opcions més naturals solen ser més cares i per tant no són accessibles per tothom. Per això, i com tota la vida, la solució passa per canvis en la legislació i la indústria. I no podem oblidar que produir i destruir plàstics també contribueix al canvi climàtic. Però bé, això ja és un altre tema. Si el vídeo t'ha agradat, fes-m'ho saber i t'ho agrairé molt. Fins aviat!